unes coques fetes de tot cor, perquè el Col·legi Jesús Maria de Palma avui han convertit el pati en un espai de degustació de dolços. A tots els que recaptin la venda dels pastissos els donaran en mans unides per ajudar a qui més. 30 taules senceres, és a dir, prop de 800 alumnes ajudats per pares i mares han fet coques i tartes per una causa solidària, ajudar a la gent que més ho ha de menester de les Filipines. Avui celebrem la campanya contra la fam i totes les famílies voluntàriament aporten una coca i les venem una porció a €1 per recaudar fons per més necessitats. Cadascú fa una coca i les posem per vendre un tros de coca per €1 i per recaudar dobles per més necessitats i les restes que sobren ho donem als centres de salut. Aquesta coca l'hem fet ma mare i jo per guanyar dobles per als pobres i així que la tasti tothom i que la disfrutin. Sí, he provat un parell. Com ha anat això? Perfecte, estan molt bones totes, van agradar molt. Heu de comprar aquesta coca perquè l'hem fet entre jo i la meva mare per comprar-la i fer feliç a que els homes o dones que necessiten. I tu? Pues es una coca de chocolate. Esta la he hecho yo, por eso la he comprado. Y está muy buena. Com l'has fet? Mantequilla, huevo, esencia de vainilla, azúcar y harina. Y chocolate blanco. Hemos comprado todo esto. ¿Cuánto se ha gastado? Y habría gastado 10 euros. Sí, 10 euros. Com així el vostre avui aquí? I vingut a col·laborar. A ajudar una mica a tots els fills. Què ha comprat? He comprat 4 trossos de coca. Quina? Moltes, de moltes classes. He dit una coca de xocolata i n'he tastat una altra. I de què era? De xocolata. M'agrada molt. Sí. Una tarta que tot junta és un camp de futbol que per a dins es pot i du dulce de leche. I qui l'ha feta? La meva germana i la meva abuela. L'ha feta tu? Sí, mos ha dut molt de treball però mereix la pena. Com l'has feta? Pues primer he fet la massa i després l'hem tallada per la meitat i li hem posat dulce de leche. Com així? Perquè com hem fet unes quantes coques, pues ja l'he duita per poder ajudar a aquestes persones que ho necessiten. Què has comprat? Sí, he comprat pues 2 trossos. Està bona, per què t'entera? Sí. De què l'ha menjat? De xocolata. Dulce de leche. Molt bé. Una crema i una corona de fresa. L'he dut de xocolata. De fresa. De xocolata. De xocolata. Normal. De sucre glaç. De xocolata. De xocolata. Venut molt de tros, i des de les 4 menys quart que hem obert, no m'ha aturat, totes tens. Aquí hi ha una temporada? Una doperada. Hem fet 40, més de 50 euros, crec. Quant de temps? Amb una horeta, que és manco. Encara queda una estona. Sí, encara. Bon trobit.